Home, pues, a veure, sincerament, com he dit, pues, el sabor i l'envàs. Que sigui tou, que tingui gust a pebre, picant. Home, que sigui la més pura possible, que no estigui molt escalfada, que sigui, si pot ser crua, millor. Que sigui dens, que tingui un gust intens i que te'n recordis després del sabor que té. És que, a veure, jo la mel l'utilitzo molt, en revés de l'àvia, que per mi la mel és com un ingredient de cura per la salut sense haver de passar per a fàrmacs o altres tipus de medicaments o alguna cosa. És que aquestes no són les mateixes que nosaltres venem, tampoc. Clar, jo me guinyo per lo que venc, però això realment és de terra d'aquí. Nosaltres el que venem és de fora. És totalment diferent, aquesta pera. El gust i el secat. Per mi que sigui proximitat, puc ficar cara a l'apicultor que hi ha darrere i que sàpiga com tracta el producte. Les seves abelles i com tracta el procés fins a arribar a la meva taula. Amb el tamany, també amb el color, el tacte que té. Si està més tova o més dura. Per a mi l'esforç que hi ha al darrere i tots els intangibles, temes d'esforç que hi ha al camp, de que la gent es quedi i pugui viure dels fruits del camp, per a mi un oli és això. La feina que hi ha darrere, l'esforç que hi ha dia a dia per poder fabricar. Que el fuet parlés o pogués expressar tot el que hi ha darrere de la feina de fer un fuet. Que parlés una mica de l'esforç que hi ha darrere. Sé que és molt difícil, però m'agradaria que això es pogués apreciar. Sàpiga d'on prové i saber que és el més natural possible. Tota la feina que hi ha darrere, des de plantar un cep fins a arribar a la botella, al súper o al celler i al sopar o al tas de vins que es fa. Hòstia. Collons, quina qualitat, noi. Bones. Hola. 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 Bon dia. Bon dia. Hola. El de l'oli. Hola. Hola. Soc el Javi i soc essencial perquè els fruits arribin a les vostres mans. Jo soc de la Garriga i soc viticultora, faig raïm per vinificació que després fan vi o cava. Em dic Maria, soc ramadera, vinc a representar els ramaders. O sigui, els que ens fan possible que això t'hagi arribat a tu. Hola, soc el Jordi, soc apicultor i soc essencial perquè arribi aquesta mel a les teves mans. Soc Toni Beltran i soc un productor d'oli d'Hort de Sant Joan. I per a que puguis tenir aquest producte a les mans, doncs al darrere hi ha tot aquest esforç que t'estava comentant. En soc conscient. Sí, i a més també, com ha comentat el Javi, doncs tot l'esforç que hi ha darrere, no? Que potser moltes vegades no en som conscients de tot el procés que passa, no? Des de que la culls o cau de l'arbre, no? Fins que arriba a les nostres mans i tu les culls. Pot ser perquè mai he estat en contacte amb una persona que sigui productora, que treballi la terra i que treballi el producte i que, òbviament, li posi un carinyo, una dedicació i un temps. I pot ser que sí, que tingui més cura a l'hora de triar un vi, ja no sigui potser pel preu o pel color o l'etiqueta, sinó pot ser que busqui una mica més. Bueno, que s'animi a provar-ne de diferents, a informar-se de la gran varietat que hi ha, de les diferents tipus de combinacions que hi ha possibles i que és un producte viu i, no sé, és un món xulo de descobrir. No canviarà perquè jo realment
soc de poble, sé com s'elabora, sé la feina que hi ha també i he intentat enfocar més amb el sabor, amb l'artesà, amb el no anar a comprar un fuet de cadena perquè no és el mateix ni molt menys. Llavors jo he volgut destacar que a l'hora d'elaborar no és el mateix elaborar d'una manera que d'una altra. Afegiria l'energia que després la persona que hi ha darrere també, no? El fet de poder conèixer qui hi ha darrere i la manera com treballa, no? I tota la part, no només unes paraules, un titular del producte, sinó tota aquesta energia que hi ha darrere, doncs també, evidentment, és el que em fidelitza i convenç més a l'hora d'escollir una mel. Valoro molt la feina que porten molts productes que nosaltres mengem a casa i soc fanàtica número 1 de tot el treball que requereix hores i hores i vocació i vocació i vocació i valoro moltíssim la feina que fas per a que nosaltres puguem tastar la mel. Gràcies. Depèn de la perspectiva amb què tu miris. Com a consumidora, evidentment, valores el sabor de l'oli, el gust que té i la sensació que et deixa, però evidentment saps la feinada que hi ha al darrere, sobretot si ets filla de pagès com jo, que sé la feinada que porta i clar, evidentment que valores la feina com qualsevol producte de primera necessitat. El problema que, jo el que veig, perquè ho veig on treballo, és que no està valorat la vostra feina. Desgraciadament. No arriba a estar valorada el que realment costa fer tota la producció. És així. La realitat és aquesta. I és així, perquè a vegades a vosaltres us estan pagant a 20 cèntims i després vas a un supermercat i us estan venent a 2 euros, a 1,50 €, inclús a 3 euros. I ja no et parlo d'aquest producte, sinó en tots en general. Pues que la veritat és que sí que hauríem de valorar més a la gent que es mata, per dir-ho així, en fer aquests productes perquè la gent pugui provar-ho i no havia caigut amb això. Ja acostumo a consumir producte local, diguéssim, de proximitat, però que sigui, a més, això, que tingui aquestes característiques que t'he dit abans. Sí, que ho tindré en compte, sí. Ho tindré més en compte de la que abans, això seguríssim. Saps el que vull dir? Serà una cosa que em quedarà com a molt marcada i serà com a difícil d'oblidar-me'n. Saps? Sobretot els productors que estan a darrere. Sí, ara serà important veure els productes que hi ha a darrere de cada cosa, A veure, jo sé la feina que porta perquè tinc amistats que estan a l'agricultura i d'això, i sé que és una feina 7 dies, 24 hores, 365 dies a l'any, vull dir que és una feinada i d'això. I el moment que estem vivint, el tema de la pandèmia, us ha afectat en certa manera bastant, no? I llavors el que heu de reclamar vosaltres, que és el que entenc, és que també sou un servei essencial, no només ho som els sanitaris o els serveis públics, que també, sinó que hi ha d'altres serveis essencials que són invisibles, per dir-ho d'alguna manera, i llavors, Sí, és això, és això. És que jo sé la feina que hi ha, la sé, la tinc en compte i sé que hi ha feina com en totes les feines. Vull dir, sé que hi ha una feina. Jo el que aprecio és el sabor, els aromes i que m'agradi. Perquè si no hi hagués aquesta feina, no hi hauria el vi.